dient realment després, és que jo era un més d'ells, jo em sentia que podia estar a la grada també animant l'equip. Bueno, és que jo fa uns anys era un d'ells i ara pues, tinc la sort de poder estar doncs, a dins del camp amb l'espectacle, no? I bueno, era una manera com de tornar fer-li una reverència, doncs, agraint tot el suport, els rècords, com ens sentim, com recolzen a l'equip i que al final és un objectiu de l'equip, però que lògicament quan s'afegeix l'afició doncs, és molt més, menys difícil arribar als objectius. Per tant, convençuda, no?, amb aquesta reverència, la tens allà com una imatge o no la recordaves? No, no recordava que... No creia que fos tan impactant, però sí que últimament, des de llavors, l'estan traient bastant. Bé, o també, per exemple, els tambors. Jo també recordo el moment del tambor que ella l'agafa. Sí, jo crec que aquest també és un dels moments. Mapi León, fins i tot, es queda com estranyada d'estar l'Alexia amb el tambor, perquè potser seria ella qui ho faria, però tenim més coses. Dues qüestions ens queden, vinga, Carla. Dues qüestions. L'esquil, és a dir, algun detall que hagi fet una acció individual d'Alexia Putellas. N'hi ha molts, també. N'hi ha moltes, eh? Ha costat moltíssim, però ens hem quedat amb un, que també significava un gol, com és aquest, que l'hem vist abans. Com l'enganxa? Mitja volta i cap a dins. No sé, Alexia, què en penses? Aquest gol, en veritat, quan em queda aquí, justament, jo, el que se't passa pel cap és fes xilena i acabar ràpid, perquè a l'àrea normalment no tens temps. O sigui, has d'acabar d'un, dos, o tenir molt, pensar molt ràpid. Però veig que es gira la defensa i dic, és que no em fotia la... Tot això són mil·lisegons, eh? Sí, sí. Com et dona temps? Com em foti la xilena, em pitaran falta perquè no li donaré a ella. Llavors deixo que caigui una mica més i surt això. No et sé explicar, ja tens el cap, finalitza ràpid i surt això, me la intento deixar bé i l'engalto. Doncs per ser una cosa així pensada en un nanosegundo, Alexia... Són decisions rapidíssimes, i és que al final... Recompensa viure moments especials que recordaran tota la història, i per això ens hem quedat amb una declaració, amb unes reaccions que va fer Alexia Putellas després d'un partit, no diré quin, perquè quan ella ho vegi sabrà de quin es tracta. Ara ho veiem. Tot dit, això és increïble. És increïble... Sens dubte és un dels millors dies de la meva vida. Hem fet història, seguim escrivint la història, volem continuar fent història i el d'avui és màgic. Cap nou, no? El record, sí, però com que n'hi ha dos partits, suposo que recordes quin era. Jo crec que és Real Madrid, aquest, sí, el primer, no? Sí, bueno, ja el dia del Gamper, l'anterior any, l'objectiu estava clar, que era viure una final de Champions amb l'afició, que volíem estar a Turín. Se'm va oblidar afegir que guanyar-la, perquè era molt important. Ara ja amb el temps, bueno, veus que en perspectiva que ha estat una temporada històrica pels rècords del Camp Nou, per tot el desplaçament que va fer l'afició a la final, demostrant un cop més que el que interessa, el que importa és Barça, que no és una afició on es detengui a veure o a fer diferències entre sexes. I al final doncs, va ser una temporada històrica, i, bueno, però com dic, allà doncs, volem seguir escrivint la història. I creus que la seguirem escrivint, Àlex, amb el que ve de temporada i 9-0 davant del Benfica, el proper partit serà una altra vegada al Camp Nou. Com veus l'equip aquesta temporada? Què podem fer? Bueno, jo crec que molt bé. És normal, al principi hi ha jugadores noves, s'ha de fer l'equip, s'han de crear aquestes connexions, però s'està veient que partit rere partit va molt millor l'equip. Les veig jo entrenar com entrenen i és increïble la intensitat que posen, el compromís que hi ha. Llavors, bueno, és qüestió de temps, d'anar creant aquesta fluïdesa i ja s'està veient com el partit d'ahir, que el Barça doncs, tornarà a lluitar per tots els títols aquest any. Alexia, moltíssimes gràcies. Ja t'acomiadem, però volem que estrenis aquest llibre. És el nostre llibre de visites del dia B. I volem que avui que tenim a la nostra pilota d'or doncs ens puguis dedicar unes paraules, el que tu vulguis, de cara a l'afició, d'algun desig per aquesta temporada.
Tu mateixa, ho llegirem demà, això ho hem d'explicar. L'Alexia ara aquí, ningú veu, ella escriurà i demà aquí al programa llegirem quin missatge ens ha deixat la millor jugadora del món. Carla, agraïdes avui de poder tenir-la aquí amb nosaltres en aquest plató, repassant doncs, tot el que ha estat aquesta setmana intensa i com està sent aquesta recuperació. Sí, a més el Gamper ja ho va dir, sobretot us devem una Champions, aquest any anirem sí o sí, ho acaba de dir també, el Barça aspira a 3 títols, per tant jo crec que és un missatge clar i contundent que aquest any l'equip voldrà aixecar-la i ella sigui fora o sigui dins també serà una més segur. D'entrada ha dit que el 6 de novembre estarà a Madrid. L'Alexia, un clàssic no se'l perd, i encara que no pugui jugar, estarà donant suport a l'equip perquè és cert que l'hem estat veient molt a prop de la plantilla. Això sí, diu, les veig cada dia, està allà, ella recuperant-se, però molt a prop d'aquestes jugadores que la rebien amb molt de carinyo dimarts després de guanyar aquesta segona pilota d'or. I la millor jugadora del món, signant aquest llibre, i demà ho sabrem. Quins nervis, eh? Alexia, com has estat? Bé, molt bé. Has estat a gust? Sí, molt bé. Doncs moltíssimes gràcies per acompanyar-nos. Moltes felicitats per aquest reconeixement, ets un referent. T'ho pots creure i vés païnt-ho perquè en vindran més segur de reconeixements i pas a pas amb aquesta lesió. Desitgem poder veure't abans que acabi la temporada. Moltes gràcies. Amb l'Àlexia Putellas, Carla, moltíssimes gràcies. A vosaltres i sobretot a ella per atendre'ns i per venir avui aquí, al dia B. La Carla, que seguirà sempre, segueix al detall tota l'actualitat del femení del Barça. Nosaltres de seguida seguim al final del programa amb altres qüestions relacionades amb futbol i també amb seccions que tenim repartides arreu del món. Ara però us deixem amb una peça precisament de la Carla recordant com ha estat aquesta trajectòria d'Alexia. Diuen que és difícil arribar al cim, però encara ho és més mantenir-se a dalt i demostrar de nou que tornes a coronar-lo. Estoy un poco emocionada, la verdad. Costa trobar les paraules, sí, perquè on realment has parlat ha estat una vegada més al camp, on ens has fet vibrar. I sentir emocions a flor de pell. Has deixat petjada sent per excel·lència una migcampista que ensuma el gol amb una facilitat descomunal, oferint-nos trucs de màgia a la carta. Sobre la gespa, allà on ens has fet tan i tan feliços, com ho ets tu amb la pilota als peus, amb la qual ens has donat de nou una autèntica lliçó de futbol, marcant 11 gols a la Champions, però també regalant-los gràcies a una visió privilegiada i sublim. Sent aquella jugadora que voldria tenir tot entrenador i tota companya d'equip, aquella capitana exemplar dins i fora el terreny de joc, aquella futbolista per qui es deixa la veu la seva afició, per a qui ella s'hi deixa la pell. Jo estic jugant, però sóc un d'ells. Ets l'orgull d'una família incondicional, de tot un club que sempre et recordarà així. Com algú que ho ha donat tot pel club que estima. I que manté intacte aquest somriure perquè cada dia és un menys per tornar al camp, on ja has deixat el teu nom escrit a la història. Alexia Putellas, segura! Aquest nom ja s'ha guanyat el cor de tots els culers. Enhorabona, campiona! Bueno, creo que aún me quedan cosas por ganar. Cada año intento reinventarme, cada año sigo teniendo hambre de mejorar yo misma, de conseguir los objetivos. Pero sí que he notado que muchísima gente conoce más, están más interesados en nuestros partidos, en mis compañeras, en mí. Bueno, sin duda ha influido muchísimo mi padre en mi carrera. Y luego, pues, cuando él falleció, la verdad que bueno, que era un motivo más para cumplir mis sueños, cumplir también los de él, y por eso también trabajo día a día para que esto continúe siendo exitoso y que pueda sentirse orgulloso. O Alexia, vamos a ver quién golpea hacia la pelota. Alexia busca el disparo. ¡Alexia! Bueno, desde bien pequeñas que no soltaba el balón, entonces mis padres dijeron
le gusta el fútbol, vamos a apuntarla en un club, y así empezó todo. Luego ya al final creo que he tenido mucha suerte de tener a mi familia al lado y que en ningún momento me pusieron ninguna barrera para que yo pudiera hacer lo que más me gustaba, que era el fútbol, y bueno, también gracias a ellos estoy hoy aquí. Bueno, Mollet es un pueblo pequeño y bueno, al final tengo recuerdos muy bonitos. Me acuerdo de que salía un autobús desde mi pueblo, quedábamos todos en la peña barcelonista de allí, de Mollet. Cogíamos el autobús, todo el mundo con las bufandas, llegábamos al Camp Nou, veíamos el partido y luego la vuelta otra vez igual con el autobús, y al final era gracioso. Tú ibas a ver y lo que veías eran hombres jugar en el estadio, entonces no te llegabas a imaginar nunca ni que podías dedicarte a ser futbolista, ni mucho menos a jugar en un estadio como el Camp Nou. Y por suerte esto ha cambiado, ahora sí que puedo decir que soy futbolista y que bueno, voy a jugar de nuevo en el Camp Nou. Y luego termina el año, es el año en el que fallece mi padre, cuando el Barça me hace una oferta para jugar en el primer equipo. Bueno, Alexia. Sigo sin ser consciente de todo lo que ha pasado en la temporada pasada. Creo que son cosas que voy a ir interiorizando a medida que se vaya acercando el momento que ya no pueda jugar más al fútbol. Al final vivimos en un deporte que juegas un partido y a los tres días tienes otro partido y apenas tienes tiempo a saborear nada, ni las victorias, ni las derrotas, ni títulos individuales como el Balón de Oro, ¿no? Al final son cosas que se van dando y tienes que continuar porque esto no para. Un niño se pueda fijar en una mujer o un hombre y que una niña también lo pueda hacer, tanto en un hombre como una mujer, es súper bonito y es lo que creo que se debe hacer. Més que jo. Bien, bueno, me encuentro muy bien como toda la temporada y nada, pues con muchas ganas de disputar el primer partido de Champions y repito, volver a hacer buen papel. Este año se ha fichado bien, sobre todo en la delantera, es un Barça muy ofensivo. ¿Vamos a ver un equipo con este distintivo ofensivo de que tanto caracteriza el Barça este año? Sí, bueno, sí, yo pienso que siempre han habido muy buenas jugadoras ofensivas aquí, al menos desde que yo he llegado. Y siempre, si no durante todas las temporadas, casi todas, ha sido el máximo goleador. Entonces no creo que esto varíe mucho, porque ahí siguen habiendo muy buenas jugadoras. Estamos con Alexia Putellas, delantera del Barça, una de las jugadoras más mediáticas, más conocidas del Barça, que en el último partido marcaste 3 goles contra el Oviedo y ya con 9 goles te acercas un poco al Pichichi. ¿Cómo estás, asumes esta temporada tu papel de goleadora? Bueno, el Pichichi sinceramente ni lo miro, lo que miro es la clasificación y bueno, en coger al Atleti de Bilbao y ponernos líderes cuanto antes. Además eres una jugadora muy mediática, con 50.000 seguidores en Instagram y en Twitter. ¿Cómo asumes este papel de jugadora tan mediática y de icono del fútbol femenino? Pues igual como si no lo fuera. Yo vengo aquí cada mañana igual, trabajo igual como otra cualquiera que quizá no tiene redes sociales. O sea, eso es algo aparte de todo esto. También eres imagen de Nike. ¿Crees que estos contratos publicitarios de las jugadoras favorecen al crecimiento del fútbol femenino? Bueno, sí, al final, bueno, las marcas que se están empezando a meter en el fútbol femenino, pues sí que ayuda a que sea más visible todo esto. Al final yo creo que sale beneficiado todo el mundo, el fútbol femenino, la jugadora y bueno, la marca.